Hostalers i comerciants s'han tornat a donar cita un any més en la plaça de l'Ajuntament d'Alfafar per oferir a tota la ciutadania les seues propostes gastronòmiques i productes i serveis dels seus establiments. Ja en van 5 edicions impulsant un dels sectors més importants i atractius d'aquest municipi de l'Horta, que ha obert boca este cap de setmana amb una àmplia varietat d'activitats per a tots els públics. Sí, per supost, és que és normal, tens que donar-te a conèixer com a comerç, no pots estar tancat en el teu comerç, sinó és treure-la a la plaça, per així és tot un recinte peatonal i en un cap de setmana passa moltíssima gent. I hi ha molta gent que sempre passa i veu tendes, veu comerços, veu tipus de treballs o de punts de venda que no sabia que existien, que potser anava a València a comprar quan el té en el poble del costat o en el carrer del costat o al costat de sa casa. I el millor és presentar-se tots així i que la gent puga vindre i puga veure quina és la seva necessitat i com la seva necessitat sense tenir que eixir del poble. I la resposta per part dels veïns i veïnes i visitants d'altres municipis ha sigut més que exemplar. La veritat és que de categoria, això està molt xulo i és genial per al poble, per als veïns i per als comerços. Què és el que més t'agrada? Les animacions per als xiquets, el taller de la botiga de la Pepa, que estan els xiquets disfrutant, i bueno, l'oferta de comerços que hi ha al poble. Està molt bé, el que són les tapes i pels xiquets, perquè es divertisquen molt bé, de categoria. El que més m'agrada, les activitats per als xiquets, fa que vinga molta gent, els pares, hi ha moviment. La part de les tapes está todo muy bien pensado. Las tapas, el que veo a gente que durante el año por el trabajo no nos vemos y luego nos podemos ver, es una de las cosas que yo aprovecho en la feria, ver a gente conocida y amigas en estos momentos que estoy aquí. En total, han sigut al voltant de més de 40 stands i llocs comercials els que han participat del ja tradicional concurs de tapes i el concurs organitzat per l'Associació de Comerciants i Professionals d'Alfafar, el millor aparador per al sector comercial i hostaler de la localitat. A més, un esdeveniment marcat a moltes agendes que es posiciona com un referent autonòmic amb multitud de novetats i sorpreses. Una bona opció que ha sigut elegida per moltes persones per a gaudir d'un cap de setmana amb molta calor però envoltat de productes de qualitat i bona gastronomia sense eixir de casa.